Un tronc, una barretina de cartolina vermella, llapis de colors diversos i grapes van ser els materials necessaris per dur a terme una de les manualitats que proposava el Mercat Municipal pel matí de dissabte. Tots els nens i nenes que tinguessin ganes d'enganxar, de retallar, però sobretot de tenir el seu tió particular i personalitzat, el van poder fer aquest dissabte de 11 a 1. En un racó del mercat s'hi van poder veure tions de totes mides i maneres fets pels més petits. Animar-lo i després pintar-lo, la cara, con pegamento i després... Y he puesto las patas. De tota manera, pels més ràpids o pels més fanàtics de la decoració nadalenca, una vegada acabat el tió, també es podia construir un arbre de Nadal d'allò més original i sostenible. Els nens i nenes feien tres doblecs a les pàgines d'una revista i acabaven aconseguint un arbre de colors que es podia decorar al gust de cadascú, però on no hi podia faltar l'estrella.